La Virgen se está peinando. Ens hem trobat unes quantes famílies de la catequesis de la parròquia per explicar què fem a casa per Nadal. Hi ha algú que vulgui començar? Faig un pessebre, però no poso caganer i poso una loteria. I ja Si no es trenca. Què feu per Nadal a casa? Què feu? Què feu al pessebre? I el tio, que cagues el tio? No? I la carta als Reis, que fas carta als Reis? Sí? Doncs res, que fem un pessebre, no posem el caganer, posem la neu, posem uns animals i darrere posem allò que té com si fos un raïm. No sé, una cosa que tenen que és com si fos un raïm, no sé com es diu. No sé com es diu, i un número de loteria i ja està. A veure qui més explica ara. I omplir les panxes. Sí? Per Nadal muntem el pessebre i caguem el tió i m'apunto cada any al concurs de pessebre. Què feu al concurs de pessebres? Què feu? Ens apuntem i després al foment veiem com hem quedat. I l'any passat vas quedar Segona. classificada, oi? Sí. Segona, molt bé. Què feu a casa per Nadal? Muntem el pessebre i l'arbre i ens ve el cagatió a casa i li donem menjar al tió. Cada dia? sí, quan no té. I després, quan tenim una estona, veiem una pel·lícula de Nadal. Alguna cosa més No. que feu per Nadal a casa que pugui interessar la resta del planeta? No. Molt bé. Per Nadal, Oriol, a casa què feu? Dineu a casa? No. No dinem a casa i dinem a casa dels avis. I abans de dinar caguem el tió. Amb els meus cosins, els meus tiets i els meus pares i els avis. I la tieta Núria. Els tiets. I dinem galets grossos. Què fas per Nadal a casa? Doncs mira, des de Can Llevo, sort que vaig a la missa del Gall i disfruto molt, i des de Can Llevo doncs a la cuina. On vols que estiguem els avis que venen a dinar tota la família? A la cuina, fent la sopa, la carn d'olla, i bé, però molt feliços, això sí, es fa una pausa, anem a cagar el tio, tota la família, tots els nets, i allà fem molta xirinola que després ràpid a posar a la taula perquè tots els petits tenen gana, i bé, passem el dia de Nadal molt feliços tots. El dia de Nadal jo vaig a missa i llavors després ens juntem a casa de la meva filla i fem el dinar de Nadal. Jo aquest dia, el 24, vaig per la nit a casa de la meva sogra, a sopar, ja no faig res de res. El 25, a casa dels meus pares, amb tots els meus germans, tampoc fa res de res. I el 26, depèn, o estic a casa d'un, a casa d'un altre o a casa meva, però tampoc fa res. Aquests dies, relax total. Nosaltres, el dia 24, anàvem sempre a missa al Gall, però des que tenim els nens petits i els meus sogres estan més grans, doncs venen a sopar a casa i sopem a casa, fem cagar el tió, cantem cançons i aquest any el que farem és anar a missa el dia de Nadal i després baixarem a casa dels pares, allà. I el dia de Sant Esteve anem a dinar amb els meus sogres, en família tots els dies. Doncs nosaltres a casa el dia 24, el dia de la Nochebuena, els meus pares són andalusos i allà sempre s'ha celebrat molt el dia 24. Fins l'any passat la mama ho feia i ens trobàvem a casa 20 persones, però ara ja són grans i ho faig jo a casa. I aquell dia, doncs, amb els avis, amb la iaia, celebrem. El dia següent és dia gran, perquè si s'ha portat bé l'abril, ha arribat el Pare Noel i llavors és veure què ha portat i aquell dia doncs, anem a dinar a casa de la iaia. I el dia següent, que és Sant Esteve, doncs, torno a tenir jo els convidats. I tornem a fer el dinar i com que el dia següent és l'aniversari del seu pare, doncs ja celebrem la festa, venen els padrins de l'abril i cantem nadales, toquem tambors, ens posem gorros de Pare Noel, el que calgui.
ens ho passem molt bé. Home, a veure, és la típica, però és guai, és la típica cançó de Nadal. Et canta tot arreu, que és xula, el 25 de desembre està bé, no? Sí? Sí, que dijeron. Que la saps tu, el fum fum fum. Fum, fum. El 25 de desembre, no? Però és molt fàcil, hi ha un tros que fa fum, fum, Vinga. fum. 1, 2, 3. Bon Nadal! I què? I ara què? I ja està. Se'ns acaba la inspiració. No veia. Acaba d'inventar el cortell. Sí, no, el retall enganxa és fantàstic. Oi, no s'ha mogut, La seva família no s'ha mogut. El 25 de desembre, fum, fum, fum. El 25 de desembre, fum, fum, fum. Ha nascut un minyonet ros i blanquet, fill de la Verge Maria, és nat en una establia. Fum, fum, fum. Molt bé. I no pensem res del que està passant. Doncs vet aquí el que va passar a les afores de la ciutat. Una família d'immigrants que els feien fora estant de part. Vet així que 4 replegats que pasturaven per allà la guitarreta van agafar i una rumbeta li van cantar. Que corri el vi i l'alegria, que avui farem festa major, que una botiga del consum però a casa meva hi ve Jesús. Enmig de fum, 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 ho comprem tot i no pensem res del que està passant. Enmig de fum, fum,